Els treballadors d'Endesa ja han començat les obres de millora de la xarxa elèctrica de l'Aldea. Les actuacions, amb una inversió de 225.000 euros, consisteixen en millorar les dues estacions transformadores i, per afectar el mínim possible, els usuaris han portat grups d'electrogen perquè la gent tingui electricitat mentre se fan aquestes obres de millora. Unes actuacions que arriben mesos després de reclamacions seguides per part de l'alcalde, Xavier Royo, fruit dels continus talls de llum que patien els veïns i veïnes de l'Aldea, així com també els comerços. Unes interrupcions que s'intensificaven i s'allargaven quan hi havia temporals i que Royo va reclamar des de l'inici del seu mandat. Això és l'inici del final, l'inici dels tantes i tantes hores que la gent de l'Aldea ha sofert de talls de subministrament a la seva xarxa elèctrica, sobretot a la antiga elèctrica de l'Ebro. Donarà per a tindre un més bon servei, la veritat que nosaltres com a ajuntament i com a representant dels aldeans estem molt contents. Des de l'Ajuntament valoren molt positivament l'inici d'aquestes obres. És que tan pronta que vaig entrar l'alcalde, que ara farà un any, pues, si vam entrar el dia 15 de juny, pues, el 10 de juliol ja ens van reunir en los d'Endesa, baix la meva petició, informar-los de que tenia constància de que la xarxa no estava en condicions i que la veritat se tenia que tenien que ficar manos a l'obra, mai més ben dit, per renovar-ho. Ells van considerar que en aquell moment no era el moment oportú, però malauradament els fets del 22 d'octubre, aquell primer temporal que va haver-hi, i el temporal Glòria, inclús entremig el pont de la Puríssima, que també van haver-hi moltes hores, un dissabte ni moltes hores sense subministrament, doncs mos va portar juntament en la pressió que vam fer des de l'alcaldia i des d'aquest ajuntament a que Endesa acceptés que la xarxa no les tenia en condicions i acceptés a fer aquesta gran inversió aquí al poble. Se preveu que aquestes actuacions de millora s'allarguin diversos mesos més.